te critiquen, tú solo di. Volta cap aquí, pica, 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 pica. Volta cap allà, pica, pica amb la mà. Volta cap aquí, pica, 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 pica. Escoltis qui fa més soroll, escolta qui vulguis sentir, mentre tant l'aire es bull venir al teu costat a l'infinit. Metàstasis? No sap res. Per què ningú em va explicar res? אחד מי יודע, אחד אני יודע, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. Iniciem la seqüència d'ignició. Tripulació, estan a punt d'assistir a la missió espacial més important de la història de la humanitat. El nostre objectiu? Trepitjar la lluna. Diana, pots fer el favor de baixar? El sopar és a taula. Mama, que aquesta era la bona! Ladies and gentlemen, thank you for coming. We witches are the heroes here. You thought you could die. Who can be wise and amazed, temperate and furious? O sigui que m'has mirat al mòbil! Calma-te i respira! Hem fet diferents versions fins que hi ha hagut una final. Veure com va processant la peça, com van canviant algunes parts i com va millorant tot. Com va la festa? El fet de poder escriure aquests textos et dona l'oportunitat de saber que allò és el que vols fer